Hola, guapíssims i guapíssimes, com esteu? Espero que estigueu tots bé de salut, que tant vosaltres com els vostres papis com les vostres famílies estigueu bé, que estigueu passant aquests dies que ens ha tocat estar tancats a casa de confinament el millor possible, que aviat això passarà, tornarem a anar a l'escola i tornarem a estar tots junts, a compartir coses i sobretot compartirem les vivències que heu tingut aquests dies. Que hi ha temps per tot, que recordeu que us hem posat feinetes amb la Marta, val? Feu-les, feu cas als papis quan us diuen que heu de treballar. És superimportant que mantingueu unes rutines, que heu treballat molt aquest curs, molt, i heu de mantenir aquest ritme, que llegiu cada dia, que feu sumes i restes portant, que treballeu les taules. Havíem començat amb les taules de multiplicar, que us agradaven molt i us agafàveu moltes ganes. Recordeu aquell regal que us vam fer a les taules? Doncs estudiar-se-les i aprendre-se-les, d'acord? I també dibuixeu, escolteu música, hi ha temps per tot, d'acord? Que us trobo molt a faltar i tinc moltes ganes de veure-us i que ara us envio petonets i abraçades virtuals i que d'aquí res segur que ens les podem fer en directe, d'acord? Molts petonets!